Bé, anem a començar, doncs, si vol. En una anterior roda de premsa, concretament que xerraven de propostes econòmiques i tal, ja fem esment de la importància del transport, i en concret del transport aeri, i que en una propera roda de premsa, mai en concret ho esmentant, en una propera roda de premsa explicarien les nostres propostes en aquest sentit. Del transport ens centrem especialment en el tema del transport aeri, perquè el no és el manco per el que és passatgers, per el que és persones, és un del transport bàsic. Per explicar-ho, jo crec que el principal, o el més important, és començar en xifres i poder comparar amb quina situació es troba una persona que viatja dins la península o en diferents llocs de la península i una persona que ho fa a les illes. Després també tinguent en compte si és resident o no. Mirava avui de matí aquests costos i me trobava que un Màlaga-Madrid es pot fer amb avió a partir de 154 euros. A partir de, és a dir, podem trobar preus més elevats i, lògicament, també podem trobar combinacions avió-tren o combinacions diverses, però amb avió trobaríem aquest preu mínim. Si després mirem també per el mateix dia i per unes distàncies més o menys equiparables, un Menorca-Madrid, el cost seria de 339 euros. És a dir, pràcticament, o més o menys, el doble. Per un resident, amb el descompte del 50%, el cost seria d'uns 178 euros, aquest Menorca-Madrid. En certa manera, aquestes xifres, que seria del dia d'avui, referides a avui, posen en evidència una cosa que sabem també de forma oficial, és a dir, el govern de les illes ja havia encomanat al seu moment un estudi i posava de manifest que per fer la mateixa distància a la península, comparant la península o comparant les illes, el cost per nosaltres representa un 52% més car. I amb el descompte de resident representa un 17% més car. Això independentment de que a la península es pot viatjar amb combinacions de tren i AVE molt diverses. I nosaltres, en canvi, o els que s'ha de traslladar a les illes, només ho pot fer pràcticament, si és per un viatge ràpid o per una gestió a través de l'avió. Si mirem entre illes, per això era relació illes-península, si mirem entre illes, vull recordar que sí que tenim una millora que hem aconseguit amb molts anys d'esforç i de lluita, que és la declaració d'obligació de servei públic, que ens ha millorat en algun aspecte les freqüències i a través dels pressupostos generals de l'Estat també tenim aquest descompte del 50%. Avui, un Menorca-Palma costaria a qualsevol persona que vol fer aquest recorregut 204 euros i amb el descompte de resident un 109 euros. Lògicament, una altra vegada, xifres desproporcionades si els comparem a fer el mateix recorregut dins la península. Però, curiosament, també si mirem unes altres illes, les Canàries en aquest cas, que fan un recorregut també equiparable, també amb una declaració de servei públic, Fuerteventura i Gran Canàries, aquest recorregut, els hi costaria, amb el seu descompte de resident, 42 euros. És a dir, que el mateix recorregut a Canàries, o equiparable, costaria pràcticament o més de la meitat. Totes aquestes xifres són simplement per dir que aquesta situació nosaltres no la podem considerar ni justa, ni la podem considerar que pugui ajudar el que és el desenvolupament no només econòmic dels nostres empresaris, del nostre sector turístic, sinó també de les persones en general que s'han de traslladar, que s'han de desplaçar, sigui a una altra illa, sigui a la península, per motius que siguin, per motius de formació, per motius de salut, per motius que siguin, simplement de gaudiment. Per nosaltres, per tant, és un greuge per als residents, com us deia, tant en preus com en freqüències. També per les nostres empreses és molt difícil ser competitius quan els costos són els que he esmentat, tant per entrada de matèries primeres com per vendre el producte, i després és una barrera molt difícil de superar per el nostre motor
econòmic pel turisme és una barrera molt difícil de superar, perquè parlam moltes vegades de residents, però tampoc no hem d'oblidar que el no resident, aquell que es trasllada per gaudir de les illes, també té una entrada de cost de transport molt elevada. Tot això ho dic perquè, sense cap dubte, pensar que la gestió aeroportuària i el transport aeri són determinants per qualsevol aspecte de la vida social, la vida empresarial de les illes, de Menorca en concret. És la primera de les primeres polítiques per una illa, per un territori insular. I en aquest sentit hem dit ja de forma repetitiva i ja cansada de que no demanem res de l'altre món, no demanem ni superautopistes, ni trens, ni AVEs desmesurats, sinó que demanem un transport digne, i un transport digne per nosaltres passa lògicament per un transport aeri digne. En certa manera el nostre AVE és el transport aeri, és el transport que nosaltres necessitem per poder-nos sentir dins d'aquest estat com a ciutadans, no de primera ni de segona, però sí ciutadans equiparables, ciutadans com el resto del conjunt de l'estat. Per això, però no mai s'encarregarà, per això crec que avui era molt important aquesta roda de premsa, per això teníem avui també la candidata al Consell i en Pere per poder presentar aquestes propostes. I com molt bé ha explicat en Nel, resulta evident que el tema del transport és un tema importantíssim per Menorca i per les illes en general. I també resulta més que evident que els partits illencs d'àmbit estatal, el PP i el PSOE, han estat incapaços de solucionar els problemes que ens ocasiona tant de cost com de freqüències. Les dades que ens ha portat en Nel, que jo crec que són molt il·lustratives. Al contrari, aquests partits han mantingut sempre un discurs ambigu i fins i tot diferents segons si eren oposició o govern.